Després de 17 partits imbatudes les franqueses, va perdre aquesta condició en la visita al pavelló municipal de Ferreries, on es va veure superat pel Centre d'Esports Tortosa. Les de Nil Teruel van sortir molt mentalitzades al partit i van ser capaces d'aixecar un 0-2 desfavorable. Tres gols consecutius li donaven la volta al marcador i a mesura que avançaven els minuts, els contracops i bones transicions en atac permetien inflar l'avantatge al marcador per situar el 14-8 del descans. Als primers compassos de la represa, la falta de tensió defensiva permetia al conjunt barceloní retallar distàncies per situar-se amb un desavantatge de 3 gols. No obstant això, el Tortosa tornava a trobar l'encert en atac per tornar a obrir forat de forma definitiva. Dissabte vinent, a partir de 4:45 de la tarda, el Centre d'Esports Tortosa visita la pista del Castelldefels. El Perelló del grup B també va sumar la seva primera victòria de la segona fase, refent-se de l'ensopegada de la primera jornada. Les perellonenques van tornar a exhibir la solidesa defensiva habitual, tot i un inici de partit dubitatiu. Al descans, la incertesa predominava amb un empat momentani a 8 gols. A la represa, la tensió per la importància dels punts en joc es va fer palesa, però el major encert en atac de les del Baix Ebre va servir per obrir forat al marcador i sentenciar. Dissabte vinent, partit crucial per als interessos del conjunt ebrenc, que visita a 9:45 la pista del líder del grup, el Palau Tordera.